al Balà de la Ribera ha tornat a celebrar un any més la seva Fira de les Associacions, una tercera edició que serveix per a donar a conèixer el treball que porten a terme les associacions que es dediquen a treballar pels altres. Perquè si no les treus al carrer, molta gent és que no sap ni que existeixen. Per exemple, pensions dignes, mort digna, i a part les associacions del Balà, que estan tot l'any treballant i avui donen a conèixer el fruit de tot un any treballant tancades, no?, en un lloc, i ara ho ensenyen tot el que fan al carrer. El fruit de tot un any treballant i que s'ha traduït també en un gran èxit d'assistència. Esperem que continuï això i que siga tots els anys cap a aquesta època, maig, un dissabte festiu i reivindicatiu de treure les associacions al carrer, que de fet està de gom a gom, la plaça ja no en caben més de carpes. Una jornada en la que els carrers del Santíssim Crist de les Campanes, així com el de la plaça Major, han estat envaïts pels veïns i veïnes, així com per les carpes de les associacions. Algunes que són de famílies que tenen algun membre, algun fill o filla en alguna enfermetat o alguna diversitat. Entonces, el fet d'eixir així i donar a conèixer, que molts xiquets també es coneixen perquè són companys, o, vull dir, és una manera de reivindicar això, no? Que tots estem així i estem per col·laborar amb tots ells. Entitats que han volgut eixir al carrer per a donar a conèixer el seu treball i per a ficar en el focus mediàtic diferents problemàtiques, com el treball per a aconseguir unes pensions dignes per als més majors. I hem de tindre en compte que la pensió pública és un sistema molt igualitari en el sentit intergeneracional i solidari, perquè jo, mentre treballava, pagava la pensió de les persones, els meus pares i les persones majors, i vosaltres que treballeu ara són els que esteu a banda dels diners que nosaltres hem aportat. I així funciona el sistema eixe solidari. Per tant, no ens estan regalant res. Altra associació, com la del dret a morir dignament de la Comunitat Valenciana, també ha mostrat els seus objectius. Hem de fer fa 2 anys una mena de conveni perquè siga un ajuntament que col·labora perquè la seva ciutadania puga gaudir de que el procés final de la seva vida siga com desitja, no? Mantenint la seva dignitat i segons els seus desitjos. Aquesta és la voluntat de l'associació. 3 entitats dedicades a la defensa, difusió i protecció dels nostres espais naturals també han tingut cabuda. Els nostres 20 anys començarem, es va crear perquè estaven fent el travessament d'anar a fer el travessament Xucar Vinalopó, que anava a agarrar l'aigua des de Cortes de Pallars. Llavors va haver una reacció, la societat va veure que allò era una cosa que era la condemna que li quedava al Xucar i anava a condenar-lo a mort. Llavors va haver una reacció molt forta, es va crear Xucar Viu, que ho va un poc canalitzar allò i van aconseguir que canviara el lloc de presa d'aigua. Amb esta fira d'associacions, la localitat de la Ribera Baixa ha volgut fer valdre l'immens treball que porten a terme aquestes entitats. I és que moltes vegades la societat no és conscient de tot el que fan per a millorar la qualitat de vida d'altres persones.